Benvolguts, Berquinautes, estem aquí per fer el tancament del canal Berqui Games, explicar tot el procés, d'on ve tot això, i centrar una mica la qüestió. Anem al lío. Teníem una etapa etapa anterior, fins març 2026, en què l'estructura era Berkibu, reflexions i creativitat, Berquinauts, reflexions i dipòsit de contingut antic, Berqui Games, gameplays que no són relatius al transport, Berqui Transports, museus, experiències de transport real i gameplays de jocs de transport. I On Rails, Berqui On Rails o Berkibu On Rails, com li vulgueu dir, que és un projecte més enfocat a viatges en tren combinat amb turisme. Anem a fer-ho ràpid, Berqui On Rails. Això estic desplegant encara la versió catalana, berquionrails.wordpress.com, viatges que he fet. De moment, que ja és la informació turística en el desplegament que estic fent, i per exemple, volem visitar Dijon. Aquí teniu una proposta de planning amb els llocs interessants. Aquí teniu l'enllaç a la web de turisme per profunditzar els horaris. Aquí, si jo hagués anat, aquí hi hauria el vídeo, encara no he anat, i aquí vídeos d'altres creadors sobre aquest destí. Si anem a el que és... anem a veure el borrador, perquè ho entendreu millor així per sobre. Hi ha vídeos Berkibu On Rails presentant, borrador. Borrador o negatiu, jo li nomeno negatiu, però seria com un negatiu, informacions pràctiques, informació de transports, viatges realitzats, això de moment és això. Hi ha l'esquema, que veieu és central, diguéssim, eix sud-est, eix nord-est, eix nord, eix oest i els complements, que n'hi ha més dels que surten aquí, però són a partir dels nodes, no de Narbonne, no de Toulouse, no de... això. A més d'altres coses que no profunditzaré ara, consells, esquema d'edicions, etc. I l'informació de transport, enllaços a les webs oficials, evidentment, i, per exemple, hem dit Dijon, Dijon, per arribar a Dijon, tenim Lyon-Dijon i el TGV Valence, TGV Metz. Per exemple, arriba a Valence TGV, que és on fem l'enllaç. Valence TGV, aquí no, aquí no hi hauria. Els que venen de Marseille no sempre, però els que venen de Montpellier sí que paren. Hi ha un Marseille que sí, i hi ha aquests 3 trens que paren a Valence TGV i podem fer l'enllaç des de Barcelona per arribar a Dijon a les 5:40 o a les 7:03, potser fins i... no, Valence TGV...
anterior no, és massa aviat. Vale? Per això és recomanable fer-ho amb el de SNCF si es fa això. Vale? I tenim pues, el de Rodalies o vulgueu, perquè arribem a Lyon 13:16, podem agafar un tren Lyon-Dijon 14:16 des de Lyon i arribem 4:17. Vale? Que amb el TGV que hem dit abans arribem a Dijon 17:40. Per exemple, això són idees. Ja els he realitzat pues, aquí, bàsicament, les combinacions que he fet i tal, fins ara per França. Vale? Hi haurà a More on Rails hi ha més coses, però això ja ho veureu en els vídeos del canal de Berkey on Rails. Vale? No anem a detallar-ho aquí. Tenim el blog berkeybu.wordpress, que és el principal. Vale? Aquí pues, és on hi ha tota la informació. Parlant d'informació, hi ha informació que haig de treure. Ja no. Vale? Aparència, menú. Ho he recordat ara, ho sento molt, però veureu com borro del WordPress una part de l'estructura. Bueno, això desapareixerà, però Berkeymedia i aquí Planning, vídeos i directes 2025-2027, fora. Però ja no té coherència perquè Berkey Games l'aturem. L'aturem. Per tant, això mentre es fa, veureu aquí la diferència entre Berkey Games i Berkey Transports. Aquí pues, les visualitzacions dels 50 primers van de 6 a 60 visualitzacions en els 3 idiomes, per tant hi ha idiomes més forts i idiomes més fluixos, potser. I a Berkey Transports anem de 14 a 230. Enteneu el per què mantenim Berkey Transports. Veurem si el contingut de Berkey Transports en català ho traslladem o no. S'haurà d'analitzar, però no ho sé jo. Vale? Per exemple, en català, és que en català anem de 0, però 2, 1, 3... relativament fluixet, però no tampoc massa fluixet. Mig, això s'haurà d'estudiar, però per exemple en francès sí que hi ha una mica més, i en espanyol espanyol pues, sí que ronda una mica més, no sé. Encara Berkey Transports està per analitzar, però no el tocaríem. Per tant, etapa nova, Berkeybu, contingut en castellà, Berkeybu FR, contingut en francès, Berkeycat, contingut en català. Berkey Transports en estudi, de moment es conserva, temàtica transports, real i jocs, i Berkeybu on Rails, projecte semi-independent, que continua el seu camí. Turisme mitjançant el tren. O sigui, no és turisme ferroviari com a tal, inclou quan existeix. Vale? Per exemple, el cas de l'Es, el cas de Rivesaltes, el cas de Guingamp, també cas de Mulhouse, també hi ha.
cosa relativa al tren, hi ha un museu enorme de trens a Mulhouse, vale, però bueno, no és el tema, vale, i per tant Berkey Games passarà per etapes de migració i anàlisi. Fase 1, anàlisi, 22 de març 2026, on es classificarà Good en 3 nivells. Verd, continuïtat, fases 2 i 3. Groc, continuïtat a estudiar, 1 a 3. I vermell, a guardar en arxiu. Vale? Això com es decidirà? La pauta no la tinc clar perquè el nivell de visualitzacions de Berkey Games no és prou com per fer un nivell mínim clar, però bueno, hi haurà 3 nivells, però l'important són les etapes, abril en català, crec que és amb B, no? Sí, és amb B. Abril, juny, 2026. Amb els 3 idiomes me confonc perquè en francès és abril, en francès és abril, vale? S'escriu A-V-R, vale? Per això ara tenia el dubte, clar, en castellà també és abril, amb B, per això dic, espera't, català com era. Vale, ha sigut un petit lapsus, vale? I aquí pues, serà contingut groc, 3 capítols, es valorarà en el nou canal PerkyCat, el nivell de visualitzacions per continuar o no a l'etapa 2 i no s'arxivarà. Etapa 2, juliol, desembre 2026, juliol-desembre, què dic? Setembre, no? Mesos en català, ara setembre ja ho feia bé. Par exemple, moi en français, septembre. Veieu el dubte, no? Si duia la P o no. Petit lapsus també i aquí contingut verd. Més contingut groc que supera fase 1, més Street Fighter, més sèries nascudes finals temporada 2, 2024-2025 o inicis 2026, vale? I 3, octubre, desembre, mesos en català, com s'escriu desembre? Amb accent, sense accent, crec que és amb C, no, és amb S. Desembre 2026, és que s'assembla molt l'escriptura dels mesos en català i en francès, per això ja tinc que confirmar. Vale? Contingut inèdit de les sèries noves més el que supera fase 2. Berkey Games Express i s'anirà publicant. Serà independent. Game Test
no, Game Test, això és una altra cosa, vale, que això s'haurà de veure també. Berkey Games s'anirà publicant independentment de les visualitzacions, perquè és un format diferent, que mor aquesta temporada, però que té parts inèdites, per tant seguirem amb el 0101 que coneixeu. Tetris Forever League versió 1 es cancela i s'arxiva malgrat haver-hi episodis inèdits, ja que el 2027, temporada 3, temporada 4, hi haurà Tetris Forever League versió 2 per idioma, els Game Lab, des de jocs nous i el que hagi superat la fase 3. Vale? Per tant, el contingut encara no està definit, però ja tenim contingut nou. Vale? Contingut nou que anirà sortint. Vale? Que serà una jornada cada 2 mesos. Vale? Febrer, etc. Que ja s'explicarà ben bé en el seu moment. Per tant, temporada 4, 2027, pues serà aquesta estructura. Anem a ara finalitzar aquest vídeo, o aquest podcast multimèdia, com li vulgueu dir. Jo li dic podcast multimèdia, però si voleu li podeu dir vídeo. Berkey Games continuarà com a format. Això, com veieu, això desapareixerà. Ho podem eliminar. Berkey Games APG també. I Berkey Games després aquí no hi és. Per tant, tot passarà a ser Berkey Cat. Vale? Per tant, fins aquí aquest vídeo. El tancament de Berkey Games serà el juliol 2026. Data desconec, encara no ho he decidit. Vale, però bueno, serà quan hi hagi un cert nivell de migració en curs. Acabada o no, això és independent. Per tant, si no esteu subscrits encara a BerkeyCat, us suggereixo de subscriure-vos i teniu 2 vídeos per veure en el canal que estigueu veient aquest anunci, sigui Berkey Games o BerkeyCat, i subscriviu-vos a BerkeyCat, que és el canal que heredarà gran part del contingut en català, excepte Berkey Transport, que està en anàlisi, que s'analitzarà a partir de juliol, vale? La seva continuïtat o no. Berkey Boon Rails, que això ja és independent, per tant funciona pel seu camí, i potser simplement es vinculi Berkey Transports al projecte On Rails i ja està. Com a
dimensió a part de lo que és VerQubo. Vale? Pues moltes gràcies a tots, espero que us hagi agradat i ens veiem en el proper, a la propera. Moltes gràcies a tots i fins la propera.